T'agrada llegir llibres de true crime però comences a estar una mica cansat de llegir sempre els mateixos casos, que tots siguin com capitolets curts, o sigui que no tingui més xitxa? Doncs avui porto un llibre que la veritat m'ha sorprès bastant, feia temps que el tenia a la biblioteca, fins ara no me l'he llegit i me n'arrepenteixo perquè val bastant la pena. Es tracta de Muertes nada accidentales, que és el llibre de Paz Velasco de la Fuente, que és el seu últim llibre, fins on jo sé, no sé si n'ha publicat cap altre, però bé, aquest és el seu últim llibre. I per què està tan bé? Doncs per molts motius. Primer de tot, per qui no sàpiga qui és Paz Velasco, és criminòloga, també té el màster en documentoscòpia, grafística i falsedat documental. I bé, és una eminència. Aquí a Espanya, si busques una persona que sigui experta en això, perfilació d'assassins i criminologia en general, crec que és un dels noms més tops que hi ha actualment a Espanya. Ha aparegut en infinitat de programes, l'heu escoltat a 1000 podcasts, ha sortit per televisió també infinitat de vegades i fins i tot es va passar pel Ceba Negra, ja fa un parell d'edicions, i vaig tenir el plaer de coincidir amb ella i és una persona encantadora, un sol de dona. Vaig tenir la sort d'acompanyar-la de bracet fins al restaurant, cosa que n'estic molt orgullós, i ja us dic, és una persona que em sembla fascinant. Jo la coneixia d'haver-la vist això en programes de televisió i alguns podcasts i demés, però recordo que va ser en un festival de novel·la negra on vaig coincidir amb ella, que va fer una conferència pels assistents que parlava d'això, de ments criminals i com funcionava i tot això, i us he de dir que em va deixar hipnotitzat, o sigui, parlava tant i tan bé que em va deixar com, ostres, ho fa molt i molt bé aquesta senyora, s'explica molt bé i tot el que explica té molta xitxa. Va ser el Vilassar Noir, que ara me'n recordo, Vilassar Noir, que jo vaig participar i he fet un podcast i ella va actuar, no sé si abans o després que nosaltres, i us dic, em va captivar. Per això temps després, quan ja vaig començar a fer el Ceba Negra, tenia claríssim que en alguna edició l'havia de convidar i només convidar-la va acceptar a la primera. I ja us dic, va ser tot un honor per nosaltres tenir-la allà al Ceba Negra. Va fer la seva conferència magnífica, perquè ja us dic, és una persona que quan té gent davant i s'explica, quan fa una ponència és hipnotitzant. O sigui, el to de veu, com modula, com parla, tot el coneixement que té, és impressionant. I res, ara tocava llegir el llibre que el tinc, com no, dedicat, que és també tot un honor tenir un llibre així xulo dedicat cap a mi. I què em vaig trobar? Doncs em vaig trobar una cosa que la veritat no m'esperava. No m'esperava perquè ja us dic que estic acostumat que els llibres de true crime actualment i pel que es publica aquí a Espanya tots són casos curts, t'expliquem el cas, com va anar, amb més o menys gràcia, però a partir d'aquí s'ha acabat. En canvi, Paz Velasco ha agafat casos que no són d'aquí, o sigui, són internacionals, i casos que tinguin xitxa, però xitxa en el sentit de que siguin casos que realment l'aspecte psicològic tingui molta importància. I el que fa és plantejar-te el cas, que n'hi ha de menys coneguts, i a partir d'aquí et fa una anàlisi de per què fan aquestes coses a aquestes persones. Si són traumes d'infància, si jo què sé, és la societat que l'ha convertit així, són realment dolents. A més, et fa com una fitxa tècnica explicant-te els seus mètodes, per on es situa, per on es mou, o sigui que et fa el que realment seria un perfil, el que és ell, una perfiladora, i aquí t'ho fa de putíssima mare, queda superclar com ho feia, els seus mètodes, de quin tipus és, o sigui, et dona especificacions que, ostres, és un plus que normalment quan llegeixes un llibre de true crime no t'hi apareix. Però és que és més, en els casos en què l'assassí no ha sigut descobert o no s'ha trobat realment o no s'ha pogut culpar realment a través de la justícia a algú, ella et fa al revés, t'explica també el cas a través de les morts i a partir d'aquí et fa una descripció de com hauria de ser l'assassí, val? Et fa el perfil. I és molt xulo. També és curiós el llibre, els casos, perquè en tenim de tot tipus. Tenim des dels assassins en sèrie més típics i tòpics, passant pels més sàdics, passant fins i tot per un cas que a mi em sembla molt interessant, que jo sabia que existia però mai n'havia llegit al seu voltant,
És els 2 assassins que van inspirar Alfred Hitchcock a fer La Soga, val? Que són 2 nanos joves, rics, que no tindrien cap necessitat de matar i simplement van matar per demostrar que eren capaços de cometre el crim perfecte. I ja sabem, amics, que això no existeix. Sí, no existeix el crim perfecte. El que hi ha són males investigacions. Tot crim deixa una petjada. I si ets capaç de trobar aquestes pistes i unir-les i trobar les connexions, seràs capaç d'atrapar l'assassí. Per això dic que no existeix el crim perfecte. Hi ha crims que no han atrapat el criminal, el culpable, però ha sigut perquè la investigació potser no ha sigut prou bona o no hi havia les eines suficients en aquell moment per tirar endavant la investigació que fructifiqués i trobessin el culpable. I en aquest cas, ja us dic, jo no el coneixia tan de prop i aquí te l'expliquen de putíssima mare, o sigui que queda molt clar què va passar llavors. I també tenim un cas que no recordo com era, com es deia, ho tinc aquí però seria molt lleig, fotre'm a llegir el llibre, que és la dona aquella que acaba adoptant 2 criatures a canvi d'uns calés, o sigui, com que les cuida, però una d'elles es rebel·la, la tanca al seu soterrani i deixa que els seus fills, els propis, la peguin, la maltractin, li facin absolutes bajanades. Tots els nanos al barri també estan convidats a fer-li a canvi de uns centaus. I és una història molt cruenta, molt colpidora, que et deixa el cos absolutament malament. A més que és un dels últims relats que hi ha al llibre, o sigui que acabes el llibre amb un regust de boca no gaire maco, però hòstia, que et fa reflexionar sobre moltes coses. Un llibre que passa bastant ràpid perquè ja us dic, no són ben bé relats, o sigui, em fa pensar més que aquí el que tenim són investigacions policials, quasi, i molt ben contades, perquè si cal salta cronològicament per fer-te entendre el que passa. Ostres, tot això fa que sigui una lectura molt amena, m'ho he passat molt bé llegint-te'l. Acabava un capítol i en volia un altre, tota l'estona. I a vegades costa, perquè ja us dic, com que normalment els llibres de True Crime que s'estan publicant ara són tots bastant repetitius, repeteixen casos, és una crònica més, podríem dir, periodística o narrativa, que no pas una dissecció dels casos, i en canvi aquí no, veus que realment hi ha una persona que hi entén moltíssim, que t'explica les coses com són, amb tota la seva cruesa si fa falta, però que fa que t'ajudi a entendre com funciona la ment d'aquelles persones. O sigui que ja sabeu, si voleu alguna de True Crime però que no sigui el típic llibre de True Crime, jo és que el recomano moltíssim, us ho passareu molt bé, i aquest sí que no és per novells en el tema del True Crime, jo crec que ja has de tenir una mica la pell curtida per poder-lo gaudir plenament. Si no, jo crec que el deixaràs a la meitat perquè dius, hòstia, això és bastant escabrós, macabre. No, això les persones que realment ens agrada el True Crime ens ho passem teta. I res, una altra recomanació i res, ben aviat una altra recomanació perquè no paro de llegir llibres de True Crime, ja tinc que no hi quebo a casa. Però me'n podeu enviar editorials, això cap problema, benvinguts siguin els llibres. Ens veiem a la pròxima, porteu-vos molt bé.